La ciutat de Balaguer acollirà la segona edició del Forma, Espais d'Art Contemporani, entre l'1 i el 16 d'octubre. Es tracta d'un esdeveniment que té com a objectiu conjugar intervencions artístiques amb la descoberta dels carrers, places, edificis i equipaments de la ciutat des d'una mirada artística i compromesa. Segons el paller de Cultura Arnau Torrentel, la intenció és apropar l'art contemporani a la ciutadania i posar-lo en valor. Bé, doncs molt contents d'aquesta segona edició, que al final el que busquem des del Forma és apropar l'art contemporani a la gent, treure l'art contemporani al carrer. L'art contemporani sabem que habitualment està en museus i que a la gent li costa d'entrar-hi i per tant el que fem és apropar-lo, posar-lo al carrer, en espais públics, en espais patrimonials, per posar-lo en valor. L'interès per part de la ciutadania de participar i formar part d'un esdeveniment com aquest és essencial i per aquest motiu s'opta per un eix temàtic que convidi a la reflexió per part dels i les artistes, però que alhora apel·li directament a les persones que són objecte i subjecte en l'espai urbà. Per a l'edició d'enguany, segons explica la comissària de la mostra, Irma Secanell, el tema que articula el Forma és Balaguer, ciutat de memòria. El Forma d'enguany porta com a conceptualització la idea de Balaguer, ciutat de memòria. Per tant, convida al públic, als espectadors, a reflexionar sobre la memòria històrica en un sentit ampli, sobre la ciutat com a espai de memòria col·lectiva i sobre la lectura que fem d'aquest relat històric des de la contemporaneitat. Per tant, a través d'aquestes 8 instal·lacions artístiques, més 2 que s'aniran construint al llarg d'aquests 16 dies i una performance i una activitat, convidem a la ciutadania a reflexionar sobre tots aquests temes. Per aquesta segona edició s'han seleccionat un total de 8 projectes o intervencions artístiques. Els projectes escollits pel jurat ja tenen una ubicació fixada, en la qual duran a terme la seva proposta d'acord amb l'espai. La majoria estan ubicades al centre històric, a la façana del riu i en espais patrimonials, com ara el claustre de Sant Domènec. Enguany, el jurat, que ha escollit les diferents propostes, ha estat format per persones de l'àmbit de l'art contemporani a nivell nacional. La inauguració del Forma serà el dia 1 d'octubre i comptarà amb una visita a càrrec dels artistes que s'iniciarà al Museu de la Noguera. Paral·lelament a l'esdeveniment s'han organitzat un seguit d'activitats entre les que destaquen la visita a Planta Fundació Soriguer, la projecció de l'obra Desestructures d'Aitor Ortiz o la performance de l'artista Marta Bisbal. Gemma Vinyó, directora adjunta de Fundació Soriguer, es mostra molt satisfeta de poder continuar participant en el Forma, organitzant novament aquesta visita al projecte Planta. Nosaltres estem molt contents de poder participar en aquesta segona edició del Forma. Realment és una segona edició, l'any passat ja vam col·laborar amb la primera, però amb un any sol realment és un festival que ja sembla que s'hagi consolidat molt. Hi ha un llistat d'artistes molt potents, amb projectes de molta qualitat i nosaltres evidentment no podíem no donar suport a un projecte vinculat a la ciutat i a l'art contemporani, un projecte d'aquestes característiques. La nostra participació també en aquesta edició, com en l'edició passada, consistirà més enllà de donar suport, en l'organització d'una visita al nostre projecte Planta, que és el projecte de Soriguer i la Fundació Soriguer al polígon de la Plana del Corp, que es durà a terme el dissabte dia 15 a la tarda, amb diferents torns. Les inscripcions s'obriran en breus a través de la pàgina web del festival i tothom hi és convidat. Durant el Forma també es duran a terme activitats amb els centres educatius de la ciutat. A tots ells se'ls ha proposat realitzar un projecte artístic col·lectiu a partir d'una proposta educativa que pretén atansar l'art contemporani als i les alumnes de la ciutat i fer-los partícips de l'esdeveniment.